La ciutat de Manresa es prepara per acollir aquest divendres l'Obert per Vacances, una activitat organitzada per Pro Manresa de l'Ajuntament de Manresa i Manresa Comerç. L'esdeveniment tindrà lloc de 6 a 9 del vespre al centre de la ciutat amb l'objectiu de promoure el comerç local i omplir de vida i cultura la capital vegenca durant la temporada d'estiu. Aquesta iniciativa té com a objectiu principal donar suport al comerç local a la vegada que es dinamitza el teixit social i cultural de la ciutat. A l'estiu normalment hi ha una certa fugida i fins que no tornem de la festa major sembla que tot queda bastant aturat i ens va semblar doncs, que seria bon i que sigui, repeteixo, una experiència puntual que dura només un dia, però almenys doncs, veure una miqueta quin grau d'acceptació té i si realment pot servir això per dinamitzar els nostres carrers comercials. Per això vam decidir doncs, que havíem de començar aquest divendres 19 de juliol doncs, amb aquesta proposta, aprofitant, doncs, com comentava el Toni, doncs, que són dates que la gent acostuma a marxar a la platja i per tant volíem doncs, que intentar doncs, que quedessin a Manresa i aprofitessin doncs, per fer compres, aprofitant també doncs, que estem de rebaixes. Al llarg de les 3 hores es duran a terme diverses activitats culturals i musicals distribuïdes en 11 punts clau del centre de Manresa. Per als més petits s'ha organitzat un taller de pintacares de la plaça Anselm Clavé i una discoteca infantil a la Plana de l'Om a càrrec de l'Associació Cultural i Educativa Ai Carai, a més d'un espectacle itinerant amb la participació del xanquer Sergi Gamisans. Els amants de la música i el ball també trobaran el seu espai a Obert per Vacances amb actuacions al carrer Guimerà, al carrer Nou i al carrer del Born. La plaça Cris Rei serà l'epicentre del ball amb la participació especial de la tiktoker manresana Nadine Romero. L'esdeveniment també comptarà amb una rica oferta cultural. Es podrà gaudir d'una visita guiada per la Manresa modernista, organitzada per Turisme Manresa i un photowalk organitzat pels comerços emblemàtics guiats pel fotògraf Àxel Casas. Com a part de la campanya d'estiu, els assistents tindran l'oportunitat de participar en un joc de preguntes sobre el comerç local de Manresa, amb premis instantanis i vals de compra, amb un valor total de 400 euros per bescanviar a les botigues.